Bé, avui tenim el plaer de poder fer el lliurament del Premi Tàrraco, el premi instaurat ja fa 5 anys, per reconèixer aquestes entitats o personalitats que col·laboren amb la difusió, també amb el coneixement, amb la investigació del nostre patrimoni, patrimoni mundial, per la UNESCO. I aquest any es va decidir, pel ple d'Ajuntament, que aquest premi l'atorgaria al grup de ciutats Patrimoni de la Humanitat, que avui està aquí representat pel seu president, senyor Rafael Ruiz. Dit això, doncs, li passaria la paraula al conseller Armand Pinedo, que farà una glosa del premiat. Hace ahora 20 años, Tarragona recibía una de las distinciones más importantes que puede recibir una ciudad que ha cuidado y ha conservado su patrimonio histórico. La distinción como Ciudad Patrimonio de la Humanidad situó a Tarragona como un centro cultural y patrimonial de referencia a nivel internacional. Durante todo este camino de muchas emociones, pero también de mucho trabajo, la labor del Grupo Ciudades Patrimonio de la Humanidad ha sido fundamental para el crecimiento y el enriquecimiento de Tarragona como Ciudad Patrimonio Mundial. Hoy estamos aquí para reconocer y poner en valor esa labor, para reconocer el papel fundamental que el Grupo Ciudades Patrimonio de la Humanidad ha tenido durante estos 20 años de experiencia y de crecimiento conjunto. Com a president del Grup de Ciutats Patrimoni de la Humanitat, és un honor poder recollir avui aquest guardó que atorga el vostre ajuntament. Un guardó que reconeix la feina realitzada durant més de 25 anys per moltes persones, a 15 ciutats singulars. I és un orgull, un s'emociona, quan en un dia com el d'avui, l'Ajuntament de Tarragona reconeix la visió que varen tenir els primers alcaldes que varen decidir fundar aquesta organització. Quan es reconeix la feina de continuïtat realitzada durant 27 anys, i molt especialment quan es reconeix la tasca realitzada per tots els homes i dones que han volgut assumir aquesta responsabilitat extra de la que parlava. Representar-los avui a tots i a totes és un regal. En nom de tots els baldes i baldesses del grup de Ciutat Patrimoni, en nom de totes les persones que treballen de valent en aquest grup, del seu personal, de les entitats públiques i privades amb les que tenim acords de col·laboració i en què ens donen suport per arribar més lluny. Moltíssimes gràcies per aquest premi. Us ho agraïm d'acord. El reconeixement del grup Ciutat Patrimoni de la Humanitat amb el Premi Tàrraco és una senyal d'amistat i de com a qualsevol de les circumstàncies que puguem viure en el futur, la xarxa de treball i sobretot d'amistat entre ciutats s'ha de mantenir per sempre. Moltes gràcies. Aquest llibre només de veure ja impressiona. I hem dit que potser som el primer eivissenc que signa aquest llibre. És un honor fer-ho com a alcalde i més fer-ho com a president del grup Ciutats Patrimoni. A Tarragona, ciutat germana, membre de ple dret d'aquest grup que lluita i treballa en xarxa per protegir el més important que podem deixar als que venen darrere, el nostre llegat històric i la nostra cultura. A Tarragona, 4 de desembre del 2020. Moltíssimes gràcies. Agrair-li a l'alcalde de Vista i president de Ciutats Patrimoni de la Humanitat, doncs el fet d'haver-nos lliurat una placa com a recordatori precisament d'aquest dia, no? Enhorabona a tots, això és una trajectòria de tots. Nosaltres com a grup agrair que Tarragona sigui activa, que sigui propositiva, que sempre en la seva trajectòria dins del grup és una de les ciutats que empeny, que sempre està disposada a ajudar a la resta de ciutats, perquè no només parlant de patrimoni i no només intentem millorar el dia a dia patrimonial de la nostra ciutat, sinó que ens ajudem en tot. Avui en dia
en una situació tan delicada com la que vivim, possiblement el moment més difícil que hem viscut en democràcia, sempre se surt millor acompanyats i intentant buscar sinergies per poder sortir conjuntament. I en aquest cas el grup de patrimoni, pues, de Ciutats Patrimoni, pues, reconeix la trajectòria amb aquesta placa que quedarà aquí, i quan passi la gent, pues, veurà que ja és el dia del nostre aniversari. Justament a Eivissa també avui compleix anys dins del grup, així que ho celebrarem amb aquest cobriment d'aquesta placa i ho recordarem per sempre. Gràcies a tots.